A veure aquesta ferida. Alicia, crec que t'haurem de posar la vacuna contra el tètanus. Els metges sempre esteu punxant. No m'agrada gens venir al metge. Què dius? Doncs és una sort que puguis venir. Una sort? Sí. Perquè si no poguessis venir i que t'atenguéssim i que et posessin vacunes, segurament no et trobaries tan bé. Què vols dir? Que hi ha nens i nenes que no poden anar al metge? Exacte. I molts d'ells fins i tot es moren per malalties com un xarampió, la varicel·la o un simple refredat. Malalties que aquí podem curar amb facilitat. Un dia no ho sabia. Tots els infants tenim dret a gaudir dels serveis sanitaris i a créixer i desenvolupar-nos amb bona salut. La salut no és només la falta de malalties. És un estat complet de benestar físic, mental i social. Bé, Alicia, ara que tots dos sabem que volem estar sants, em deixaràs que et punxi? Ja està. Veus com no era per tant, Alicia? No. Gràcies. De res.